Benvinguts i benvingudes a aquest vídeo, on veurem com utilitzar els tipus de dades booleanes per fer programes amb estructures condicionals. Què és un tipus de dada booleana? El tipus de dada booleana coincideix amb el concepte intuïtiu de cert o fals. És a dir, un tipus de dada booleana només pot contenir dos valors possibles, que és cert, en el qual seria true, o false, que seria false. Amb els tipus de dades booleanes podem utilitzar operadors de comparació. Per exemple, què són els operadors de comparació? Són operadors binaris que poden actuar entre diversos tipus de dades. El resultat sempre serà una dada de tipus booleà, és a dir, ens donarà true o ens donarà false. Anem a veure-ho. Aquí teniu operadors els quals retornen una dada booleana. Per exemple, si nosaltres comparem el 2 i el 5, i volem saber quin és el resultat de 2 si 2 és major que 5, si el resultat és que 2 no és major que 5, això ens retornarà una dada booleana de tipus fals. I aquí teniu diferents exemples. 2 és més petit que 5, això es compara i en aquest cas retornaria true perquè sí que és veritat. Altres comparadors tenim el menor o igual o el major o igual. Altres operadors. Tenim l'igual o el diferent, en el qual també compara aquests dos nombres i retorna una dada de tipus booleà, que serà veritat o serà falsa, depenent del resultat. Si nosaltres comparem el 2 i el 5 i volem veure si és igual, no? Seria ficar el símbol dels dos iguals, això ens retornaria un tipus de dada booleana que seria falsa. Tenim altres operadors que són els tipus lògics, com són l'AND, l'OR i el NOT. Observem aquestes taules que s'anomenen taules de la veritat. En elles veieu que tenim uns paràmetres d'entrada, A i B, i el que fa és comparar-los entre ells depenent de l'operador. Per exemple, en el cas de la taula de veritat AND, fa referència, jo sempre la comparo molt amb el que és la multiplicació. No? Si nosaltres comparem A i B i les multipliquem en el cas de que els dos siguin true, siguin verdaderes, el resultat és verdader. Només que una de les dues sigui fals, el resultat ens donarà fals. Després tenim la taula de la veritat OR. L'OR jo sempre també el comparo com si fos una suma. Si les dues variables són true, el resultat és true. Sempre que hi hagi un true, el resultat serà true, en canvi, si les dues són falses, el resultat serà fals. Què fa l'operador lògic NOT? Simplement canvia, o sigui, posa l'oposat. No? Si A val true, si nosaltres posem not A, el resultat serà false i el mateix si A és false, el resultat final serà true. En els operadors lògics només actuen entre dades de tipus booleà, és a dir, no podem utilitzar un altre tipus de dada que no sigui booleana. Molt bé. Ara que ja coneixeu les expressions booleanes, anem a veure com funcionen les estructures condicionals amb un cas pràctic. Per exemple, tenim un enunciat en el qual volem saber si donada una edat, aquesta edat que nosaltres introduïm pel teclat és major d'edat o no és major d'edat. Aquest seria el pas 1, entendre bé l'enunciat. El pas 2 seria una mica fer proves a mà, on nosaltres compararíem diferents números. Per exemple, tenim el 12 i el comparem amb el 18. Si nosaltres introduïm un 12, com que el 12 no és més petit que 18, això ens retornaria fals i ens posaria que no és major d'edat. I podem comparar-ho amb diferents números, amb el 34, amb el 18, i el resultat sempre serà un tipus de dada booleana. I segons aquest tipus de dada booleana, nosaltres podem treure per pantalla la frase ets major d'edat o no ets major d'edat. Quin seria el pas 3? El joc de proves i especificacions d'entrada. Tenir molt clar quines són les dades, quins són els paràmetres d'entrada que nosaltres necessitem en el programa i quin és el resultat esperat. Com a especificacions d'entrada tenim que nosaltres introduirem un nombre enter, que serà l'edat, i sempre serà major o igual a 0. Aquesta és la restricció. I com a joc de proves tenim que, per exemple, si nosaltres introduïm un 16, el resultat esperat és que posi que no és major d'edat. En canvi, si nosaltres posem un valor com un 18 o un 24, el resultat esperat és que sí que sigui major d'edat. Molt bé, anem a fer ja una mica de codi, a fer el refinament. La codificació vindrà posterior, però aquí ja podem tenir un primer esbós, en el qual tenim clar
que pel teclat nosaltres hem d'introduir un número i aquest número l'hem de guardar dins d'una variable que es diu edat i a partir d'aquest número que nosaltres hem introduït pel teclat i l'hem guardat en una variable hem de fer comparacions i per això utilitzarem els condicionals simples. Molt bé, aquí en aquest vídeo us explico com quedaria el programa acabat. Posem l'edat, que la introduïm pel teclat, i després utilitzem el condicional. Si l'edat és major o igual a 18, ens sortirà per pantalla la frase ets major d'edat. En cas contrari, sortirà que és menor d'edat. I després aquí, com veieu, faig les comparacions. Vaig introduint diferents números i observem que efectivament el programa ens dona el resultat esperat. I ens surt la frase que nosaltres volem. Aquí, a part de les estructures condicionals bàsiques que hem vist, hi ha un altre tipus d'estructures condicionals que es diuen aniuades, és a dir, són condicionals que es troben dins d'estructures de condicionals. I aquí teniu dos exemples perquè quan comencem a fer estructures aniuades és molt important la tabulació, perquè quedi el programa ordenat i hi hagi una coherència i sigui fàcil d'entendre. Fixeu-vos en els dos exemples. El de la dreta és molt més llegible i s'entén molt millor que no el de l'esquerra. Fins i tot el programa, el Visual Studio Code, ens marca en vermell perquè ens està avisant de que no és òptim que posem els ifs aniuats d'aquesta manera. Llavors aquí tindríem, per exemple, una estructura condicional aniuada en el qual el que estem mirant és si el número introduït quins valors té, si és 0, si és positiu o si és negatiu. Una altra estructura condicional seria el ELIF. Si heu de fer diverses comparacions que són de la mateixa importància, el programa queda molt més clar i llegible utilitzant l'estructura ELIF que diferents ifs aniuats. El resultat al final és el mateix. L'exemple aquest és el mateix que l'anterior, l'únic que aquí hem utilitzat, com veieu, l'ELIF. D'acord? Perquè en aquest cas totes les comparacions són de la mateixa importància, no hi ha una més important que l'altra. Molt bé. Per acabar, cal estudiar un últim cas. Es pot donar la situació en què s'utilitzen diversos condicionals sense que estiguin aniuats, sinó un darrere l'altre, com és el cas d'aquí. D'acord? Tenim dos números, dos inputs, A i B, dos variables, en les quals nosaltres, per una banda, volem comparar A i per una altra banda volem comparar B. I després hi ha un altre if en el qual comparem A i B, en aquest cas. D'acord? S'han d'utilitzar estructures condicionals independents quan les condicions no estan lligades entre si, com és el cas aquest, en aquest exemple. Una cosa, nosaltres per una banda comparem A i per l'altra estem comparant B. Moltes gràcies. Fins aquí aquest vídeo sobre els condicionals i no us perdeu el proper vídeo on explico les estructures repetitives anomenades bucles que tant costen d'entendre sobretot en els programadors i les programadores principiants.